Avui explicarem com es fa l'alcohol de romaní. Primer que res anirem al camp amb el moment que estigui el romaní ben florit i agafarem les branquetes que veiem més boniques. La preparació de l'alcohol de romaní és molt fàcil de fer. Ja tenim les branquetes agafades i les hem de treballar encara quan tenen la flor fresca. Llavors, el primer que farem serà seleccionar les branques que més ens agradin i buscarem un pot de vidre per ficar-les dintre. Llavors haurem de mesurar que no surtin, ok? Molt bé. Mentre vaig tallant i vaig preparant, us aniré comentant per què serveix aquest alcohol que és tan preat. Hem de pensar que el romaní és una planta que és estimulant, ok? Llavors, al ser estimulant, tonifica. Llavors, va molt bé per quan tenim problemes de dolors musculars. Fem una frega d'alcohol de romaní a la zona on tenim el dolor muscular, que pot ser l'esquena, pot ser les lumbars o els genolls o inclús les cervicals. I el que fem és activar la temperatura de la zona. I a la vegada que activem la temperatura de la zona, doncs estem estimulant-la. Amb la qual cosa té un doble efecte. Per un costat estimulem el reg sanguini i per l'altre costat calmem el dolor. Per què és també bo l'alcohol de romaní? Doncs per tot el que sigui activar la circulació. És a dir, inclús per fer-se un massatge quan hi ha problemes de cel·lulitis. O també per reforçar tot el que és el cabell. Perquè al ser tonificant el que fa és que activa la circulació a la zona on ho fiquem. Llavors ja veureu que és molt fàcil perquè simplement hem d'omplir un pot de vidre amb el romaní. Queda una miqueta. El més important serà que tot això és fàcil. El més important és que això s'ha de macerar. Un dia ha d'estar entre 15 dies i 45 dies en maceració perquè agafi força i el puguem fer servir. Primer el colarem per no tenir a les mans les branquetes ni les fulletes. El colarem i el posarem en una ampolla fosca perquè no perdi propietats. Aquest pot ja està molt ple. Doncs ara el que farem serà, amb alcohol de 95, omplirem l'ampolla. El romaní és una planta que té el seu nom en grec i significa planta aromàtica. De fet, tots sabem que quan la fem servir per cuinar, doncs tot queda boníssim. I desprèn aquesta olor característica que inclús també pot servir com a ambientador als armaris o als calaixos on tenim la roba interior, els mitjons. Molt bé. Doncs ja tenim tot ple. Encara en cap una mica més. Perquè el que és molt important és que no quedi res fora de l'alcohol, perquè llavors es podria florir i ja no ens serviria de res. Podria quedar tot molt ben ficadet dintre de l'alcohol.
ho tapem i aquesta segona part ja està. La primera és recollir el romaní, intentant agafar les branques que tenen més flor, després tallar-ho a la mateixa mesura del pot de vidre que anem a ficar-ho i després ho hem de cobrir amb alcohol. Ara ho hem de deixar en un lloc fosc, jo ho ficaré dintre de l'armari, entre 15 i 45 dies. Jo el posaré un mes i així ni poc ni massa. Un cop estigui passat aquest temps, el que farem serà ho filtrarem i l'alcohol el posarem en una ampolla fosca. Ja estarà preparat per poder treballar. Quan hi ha dolors musculars o inflamacions musculars importants, jo el que faig és barrejar-ho amb oli d'hipèric, que en algun altre moment ja us he parlat d'ell. I ja us posaré l'enllaç també perquè ho pugueu tornar a refrescar. I llavors amb aquesta barreja de l'alcohol de romaní més l'oli d'hipèric és espectacular per treballar dolors musculars, inflamacions musculars i ajudar a la recuperació de la zona afectada. Sí? Doncs ara anem a deixar-lo descansar i tornarem a veure'ns d'aquí un mes. Gràcies.